Pallarès Gonzalvo Assessors, assessoria fiscal, laboral, comptable i assegurances al Perelló. Per a empreses i particulars, junts trobarem solucions. Pallarès Gonzalvo Assessors. 28 anys d'experiència al teu servei. Ferreteria Rebull, tot tipus de maquinària i recanvis estil i onda, varietat de materials de construcció i tancaments metàl·lics, estufes de gas, pellet, llenya i parafina, jardineria i pintura, i per als seus animals gran varietat de pinsos i cereals. Tot a Ferreteria Rebull. Àrids del Català, subministrem tot tipus d'àrids a granel i en big bags. Subministrem i col·loquem escolleres, gestionem els permisos especials per realitzar perforacions i voladures, realitzem moviments de terres i excavacions en tot tipus de terrenys i tenim servei de gòndola i camió grua. Àrids del Català. Molí d'oli d'oliva Teresa Custardoy. Elaboració tradicional. Venta d'oli d'oliva. Elaboració d'oli de primera prensada en fred. Ens trobaràs al carrer Doctor Ferran, número 24 de l'Ametlla de Mar. Un entorn natural privilegiat. Una tradició familiar d'apicultors enamorats de la natura. Uns reconeixements constants a la qualitat dels nostres productes. L'excel·lència al món de la mel té un nom: Múria. Mel Múria, apicultors des de 1810. Com a presentador de la baixada dels trastos, sí, soc presentador de la disfunció de Sant Antoni, de la darrera, en guany també de l'ofrena, i de la baixada dels trastos la primera vegada. La carrera porta bastants obstacles, com altres anys, que només era la baixada recta i hi havia algunes zigzagues. Veig que en guany han ficat aquí uns conos perquè tinguin una mica més de dificultat els trastos al baixar, i esperem que s'ho passi molt bé la gent i que es disfrutin com nosaltres volem que disfrutin. Per la banda infantil, el Batman mòbil este està molt, molt ben currat, molt bonic, porta la seva música de Batman, i dels trastos, este, el cotxe, este, el Rolls Royce d'abans, també és molt, molt xulo, i dels trastos normals, dels grans, pues està, per mi, molt destacat, pues, l'Auto Martí, que és els cotxets de xoc de tota la vida que ens representa la nostra joventut. Participa en un tasto que es diu Ganso Mòbil Júnior, i bueno, este any hem canviat. Estic nerviós. Una mica també nerviós, però confia que podem guanyar. Thank you.
un entorn natural privilegiat. Una tradició familiar d'apicultors enamorats de la natura. Uns reconeixements constants a la qualitat dels nostres productes. L'excel·lència al món de la mel té un nom: Múria. Mel Múria, apicultors des de 1810. Molí d'oli d'oliva Teresa Costardoi. Elaboració tradicional. Venta d'oli d'oliva. Elaboració d'oli de primera, prensada en fred. Ens trobaràs al carrer Doctor Ferran, número 24 de l'Ametlla de Mar. Àrids del Català, subministrem tot tipus d'àrids a granel i en big bags. Subministrem i col·loquem escolleres, gestionem els permisos especials per realitzar perforacions i voladures, realitzem moviments de terres i excavacions en tot tipus de terrenys i tenim servei de gòndola i camió grua. Àrids del Català. Ferreteria Rebull, tot tipus de maquinària i recanvis estil i onda, varietat de materials de construcció i tancaments metàl·lics, estufes de gas, pellet, llenya i parafina, jardineria i pintura, i per als seus animals gran varietat de pinsos i cereals. Tot a Ferreteria Rebull. Pallarès Gonzalvo Assessors, assessoria fiscal, laboral, comptable i assegurances al Perelló. Per a empreses i particulars, junts trobarem solucions. Pallarès Gonzalvo Assessors. 28 anys d'experiència al teu servei.